Què tal? Com estàs? Soc Ramon Guàrdia, d'Espai Hipnòtic, i avui et plantejo una pràctica per a deixar anar les preocupacions, per a rebaixar tota la tensió mental amb les preocupacions i baixar la teva atenció. D'acord? Com sempre, per començar, pots adoptar una postura còmoda, esquena recta, els peus ben col·locats al terra, o la postura meditativa que acostumis a adoptar. I ara pots fer un parell de respiracions profundes, inflant l'abdomen, inflant el pit, retenint una mica i expulsant l'aire lentament fins que el propi cos t'indiqui que has de tornar a inspirar. Molt bé, al teu ritme. Una respiració que t'ajuda a prendre consciència d'aquest instant, d'aquest precís moment. Una respiració que t'ajuda a prendre també consciència del teu propi cos. Molt bé, al teu ritme. Un parell de respiracions profundes. Un parell més. Molt bé. I ara, lentament, permets que la teva respiració recuperi el seu ritme natural, orgànic, sense forçar-la, sense dirigir-la, i passes a allò que en diem una meditació oberta. Oberta a qualsevol estímul que arribi, sigui un so, sigui una sensació en forma de temperatura, de pressió, emoció, pensament, tot allò que arribi, ho vas observant, sense aferrar-t'hi, sense buscar-ho, sense jutjar-ho, senzillament permets que la teva atenció vagi detectant allò que t'arriba. Molt bé. I ara pots obrir la porta a les preocupacions, allò que et preocupa. Pots permetre que sorgeixi, que vagi sorgint allò que t'està preocupant. Molt bé. I ara, enmig d'aquestes preocupacions, imagina. Imagina un personatge que començarà a baixar. Des de la ment anirà baixant, baixant. I hi ha gent que li agrada imaginar-se una simpàtica aranyeta que des de la teranyina de les preocupacions va baixant amb un fil. Hi ha gent que li agrada imaginar un bomber que enmig de les preocupacions va baixant amb la seva escala de mà. O hi ha gent que prefereix imaginar-se qualsevol altra cosa. Està bé. Ara imagina que aquest
personatge que allà enmig de les teves preocupacions comença a baixar. Comença a baixar per la teva columna, per la zona del coll, i segueix baixant. Va fent aquest viatge lentament. Va baixant per la columna, passa a l'alçada del teu cor. Potser se'l mira fins i tot com batega. I els pulmons com s'inflen i es desinflen. I continua baixant. Continua baixant. Avall, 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 lentament. Sense pressa. Pots imaginar aquest viatge amb tot el detall que tu desitgis. I arriba a la zona lumbar. I des de la zona lumbar avança. Avança, avança, fins a situar-se a la zona del ventre. I el ventre, allà, es dedica a observar la teva respiració. Observar com el ventre s'infla i es desinfla. Es queda allà observant, en aquell punt en què només hi ha respiració. I això és el que fas amb aquest personatge. Et quedes observant la respiració, en aquell punt en què només hi ha respiració. Molt bé. I ara, al teu ritme, pren consciència del teu cos, pren consciència també de l'espai en què et trobes i pren consciència de l'estat en què et trobes. I pots agrair-te aquest espai que t'has reservat, aquest regal que t'has fet. Recorda que pots guardar-te el vídeo per a repetir la pràctica tantes vegades com vulguis, que pots seguir els canals per a més pràctiques i que també pots compartir per ajudar a més gent. T'ha parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Moltes gràcies per ser-hi i fins aviat.